Bé, bon dia a tothom. Bon dia, senyora Barberà. Moltes gràcies per haver ofert a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya la possibilitat d'avui tenir aquesta sessió a fi de parlar sobre les principals novetats del Reglament Europeu de Protecció de Dades i diguéssim, perquè és per dues raons, diguéssim, no? Per, diguéssim, la importància que té el fet de la protecció de les dades, una, diguéssim, un element cada vegada més important en la vida de cadascú, per fer-ho, a més a més, a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, perquè no deixa de ser, o nosaltres pretenem que sigui, no? Un dels eixos centrals de la formació i de l'expansió d'una cultura, d'una nova cultura en l'administració pública. Per tant, la col·laboració de dues entitats com la que tu dirigeixes, que és l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i l'Escola, doncs és el millor que pot passar. Bé, en definitiva, que casa vostra, dit així planerament, i per tant, benvinguts i quan tu vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies, director, per la teva acollida, pel teu suport que hem tingut durant tots aquests nous plantejaments que hem de fer. Molt bon dia a tots i bé, vull dir, precisament, ho comentàvem ara fa uns minuts al teu despatx, el 25 de maig, tots vosaltres ho sabeu, serà d'obligat compliment el nou Reglament General de Protecció de Dades, que, com tots sabeu, també modifica l'actual marc normatiu i suposa un canvi importantíssim, un canvi diametralment no oposat, diria, però sí un canvi molt, molt, molt important amb la manera d'afrontar les obligacions per la protecció de dades, en matèria de protecció de dades. Heu de pensar que el reglament, ho hem dit moltes vegades, reforça els drets de les persones de les quals nosaltres tractem les seves dades. I, per una altra part, també imposa a les entitats o als responsables del tractament, després ho veurem amb més detall, de les entitats que tracten les dades, l'obligació d'assumir una responsabilitat proactiva i demostrable, l'anomenada accountability, respecte a com es fa aquest tractament. Hem de fer les coses bé i hem d'estar en situació, si cal, de poder-ho demostrar. Les entitats és evident que sí que tindran més flexibilitat en quant a la forma de complir les obligacions del tractament de les dades personals, però hauran de decidir, no es tindrà que seguir com es feia fins ara, doncs una normativa, vull dir que es feia un seguiment molt senzill, teníem unes mesures de seguretat que es donaven implícitament si les dades que tractaven eren considerades sensibles o no sensibles, vull dir, les mesures de seguretat venien predeterminades. A partir d'ara, tot això serà diferent i serà el responsable del tractament el qui tindrà que decidir la millor manera de protegir els drets i llibertats de les persones a partir precisament de la identificació dels riscos reals en cada cas pel tractament de les dades que nosaltres estem fent. Serà precisament el responsable del tractament el qui haurà de valorar aquests propis riscos i decidir en aquell moment, sota la seva responsabilitat, d'aquí al principi de la accountability, que ja l'hem vist en altres facetes de l'administració, però mai dintre de protecció de dades, quina és la millor manera de reduir aquests riscos per protegir els drets de les persones. I no estic parlant només de privacitat, sinó que estic parlant també de tots els drets i llibertats de les persones que es poden veure afectats segons de la manera que nosaltres tractem les dades personals. En definitiva, doncs, serà el responsable del tractament i, en el seu cas, l'encarregat del tractament, el que haurà d'assumir aquest compromís real i efectiu envers la privacitat de les persones. I mesures que tots tenim ara al cap i que tractarem en el transcurs de la jornada, com pot ser la protecció de dades en el disseny, la protecció de dades per defecte o la designació d'un delegat de protecció de dades, a banda del tema de riscos que ja he comentat, van justament encaminades, vull dir, amb aquest objectiu, amb donar
una resposta adequada d'acord amb la nova normativa. Bé, com us he dit, no ens serveix el mer compliment formal, sinó que cal introduir, ja per cloure aquest, unes mesures o unes decisions que, amb les quals nosaltres tinguem unes garanties plenament efectives de fer les coses adequadament i estar, sobretot, això és molt important, si ens ho exigeixen, en situació de demostrar-ho. I en aquest escenari, per aquest compliment adequat de la nova normativa, crec que és imprescindible, vaja, us ho dic d'una manera, no és que ho cregui, és que és imprescindible la implicació directa dels càrrecs de comandament, de l'equip directiu de les organitzacions, que són els que ens tenen que liderar per un cantó i per l'altre empènyer aquest canvi en la mesura amb les mesures que nosaltres hem de decidir i que impactaran amb la forma com tractem les dades en les organitzacions. Arribats a aquest punt, evidentment, des de l'Autoritat de Protecció de Dades, que és la institució que té a Catalunya encomanada la funció per vetllar el dret a la protecció de dades, hem dissenyat i hem impulsat tota una sèrie d'accions i una sèrie d'eines, també us les anomenaré, dirigides a facilitar a les entitats aquesta tasca d'adaptació a la nova normativa. I aquestes actuacions són de naturalesa directa, molt diversa. Algunes les vam començar ja fa temps, vull dir, tots vosaltres suposo que recordareu, i crec que algú, ara veig algú que hi va assistir-hi, que fa ja pues, pràcticament 2 anys, al setembre del 2016, vam posar el tret una vegada aprovat el reglament a l'abril del 2016, vam fer el tret de sortida a aquestes jornades tant informatives com formatives, les jornades de divulgació, conjuntament amb una actuació conjunta amb el Col·legi d'Advocats, al Palau de Pedralbes, que van assistir més de 400 persones, donada la novetat de la situació, explicant per primera vegada el que era el reglament de protecció de dades. Les noves novetats del reglament de protecció de dades. I en l'àmbit de la consultoria, en el transcurs d'aquest temps, també l'hem reforçada d'una manera important, ja que han sigut nombroses les consultes, els dubtes, per part sobretot de l'àmbit de l'administració de la Generalitat, també de les administracions locals, sobre les noves obligacions a les que cal donar compliment. Així nosaltres hem intentat facilitar unes orientacions i unes eines per a l'implementació de les mesures necessàries pel reglament i ara us en faig un breu resum del que tots vosaltres heu vist o podeu trobar a la nostra pàgina web a part de les consultes més usuals. Nosaltres hem dissenyat i hem elaborat la guia pràctica d'avaluació d'impacte relativa a la protecció de dades. És un dels punts més importants de les novetats, la necessitat de fer una PIA, sabeu que la teniu a la nostra pàgina web, la implementació també de la notificació electrònica de la comunicació dels delegats de protecció de dades, això té molt interès, ja que les administracions públiques, com vosaltres sabeu, tenen l'obligació de tenir un delegat de protecció de dades i és important que se'ns comuniqui perquè serà el vincle de l'administració corresponent o de l'àrea corresponent de l'administració amb l'autoritat de protecció de dades. També hem dissenyat i desenvolupat una eina de gestió interna per a l'extracció de les dades del registre. Com tots vosaltres sabeu, a partir d'ara no serà necessari comunicar els fitxers a l'autoritat de protecció de dades. Desapareixen el registre de fitxers. Ara bé, tota aquella documentació que nosaltres tenim i que vosaltres ens heu presentat és una eina important perquè pugueu fer el registre d'activitats de tractament. Penseu que si us heu comunicat amb anterioritat els fitxers, nosaltres els hem aprovat, els hem adequat i els hem revisat, i si això s'ha fet d'una manera efectiva i ben feta, tot això us servirà de base per fer el registre d'activitats de tractament que estem obligats a portar. I, per tant, ens podeu demanar aquesta informació i nosaltres us la traslladarem. Evidentment, si teniu qualsevol dubte amb això, també tenim el servei de consultoria i de més, però és una base important i ho hem vingut explicant al llarg de les jornades que nosaltres hem anat fent. També hem elaborat, en forma de preguntes i respostes,
la comunicació o el que són les principals preguntes respecte al nou reglament de protecció de dades d'una forma clara i pràctica. I també una llista, hem fet una llista de verificació per ajudar les organitzacions, i a vosaltres especialment, a l'administració, a fer una llista ordenada sobre el compliment del Reglament General de Protecció de Dades. I també una guia sobre l'encarregat del tractament i sobre l'obligació del deure d'informar, i aquestes dues guies, aquesta guia sobre l'encarregat del tractament i l'obligació del deure d'informar, ho hem fet conjuntament amb les altres autoritats de protecció de dades a nivell estatal. Bé, també us vull anunciar, que em sembla que ho he dit en les meves últimes xerrades, però vull dir, per si algú no ho té conscient, hi ha unes petites eines també de gestió de registre d'activitats del tractament. Una vegada tingueu aquesta informació, que nosaltres us podeu traslladar, una de les principals eines i obligacions que teniu, ja ho hem dit, és aquest registre d'activitats del tractament. Doncs hem fet una petita eina, hem elaborat una eina de gestió de registre d'activitats del tractament, i d'un altre dels mecanismes de notificació de les violacions de seguretat a la PDeCAT, que ja sabeu que si es produeix aquest cas ens ho heu de comunicar, que estaran a la vostra disposició abans de mitjans del mes de maig, una vegada per tindre'l a la vostra disposició abans de que entri en vigor la data límit del 25 de maig. Una vegada plantejat aquestes qüestions, aquestes eines, aquesta fase prèvia, em vull centrar precisament que, arribats a aquest punt i amb aquesta mateixa línia, nosaltres hem considerat imprescindible reforçar el tema de formació. De fet, ja ho comentareu, venim fent des de fa temps a nivell intern, però creiem que evidentment és una peça imprescindible, és una peça clau pel correcte compliment de la normativa de protecció de dades i del propi principi de la comptabilitat que ens preocupa tant a tots. I amb aquesta orientació, vull dir, preventiva i garantista, hem dissenyat en el transcurs de l'any 2017, ho hem anat anunciant, el pla de formació de la PDeCAT per un període, el 2018-2020, que té per objectiu principalment donar resposta a les necessitats formatives en matèria de protecció de dades de les organitzacions en aquest moment de canvi normatiu. I que exigeix precisament, això ho vull remarcar, ja ho vinc dient, la implicació del conjunt de les persones de l'organització, si es vol que realment l'adaptació del nou reglament sigui real i efectiva. Bé, tot això per descomptat a part o al costat de la formació bàsica d'actualització i aprofundiment que venim realitzant amb l'Escola d'Administració Pública des de fa molt temps. I ara a continuació precisament us vull presentar, que és el motiu de, després d'aquest emmarcament amb la situació actual, quins són les principals característiques d'aquest pla de formació. L'hem dissenyat específicament per atendre les necessitats en l'àmbit de protecció de dades de les administracions de la Generalitat, per descomptar les institucions públiques i els ens locals, les universitats tant públiques com privades que integren el sistema universitari català i la resta d'entitats públiques de Catalunya. I volem que aquesta formació ens ha de permetre d'alguna manera assolir d'una forma sòlida i comú en tots aquests àmbits els coneixements en matèria de protecció de dades en tota l'administració de la Generalitat i en el sector públic institucional de Catalunya. I ens ha d'ajudar a complir realment amb el compromís amb la protecció de dades que exigeix el reglament i que involucra, ja ho he dit i ho vull repetir perquè és importantíssim, el conjunt de persones de les organitzacions, cadascú d'acord realment amb la mesura de les seves funcions. Així, el que és aquest projecte, aquesta formació, va dirigida a diferents col·lectius dels servidors públics. Per un cantó tenim els directius i tenim els mandos intermedis i, per descomptat, finalment també, i és molt important, els responsables tècnics de protecció de dades que rebran cadascú d'ells una formació especialitzada d'acord amb les seves funcions.
Les accions formatives, això és molt important també, abastaran tot el territori català amb la voluntat de descentralització i de foment de la igualtat d'oportunitats. I per què fa a les modalitats formatives, es programaran accions presencials, semipresencials, de modalitat virtual, d'autoaprenentatge, incloent continguts oberts i tutorials. Aquest pla de, aquest nou pla, diguéssim, de formació específicament, vull dir, dissenyat per la plena aplicació del reglament, té tres línies d'actuació diferenciades. Una línia d'actuació que ja venim desenvolupant, com no podia ser d'una altra manera, ja durant tot aquest temps, i en això especialment durant el 2017, adreçada als treballadors de la PDeCAT. Pràcticament ja l'hem fet, aquest pla de formació, que inclou la formació bàsica per tot el personal de la PDeCAT, des del cap de personal fins al responsable econòmic que fa contractes, absolutament per tothom, i la formació d'actualització i aprofundiment que també hem fet adaptada a cada una de les àrees de la PDeCAT segons les seves necessitats. Tenim una altra línia, la segona ja, d'àmbit fora de l'àmbit de la PDeCAT, que hem prioritzat adreçada específicament al personal de la Generalitat de Catalunya del sector sanitari, educatiu i de serveis socials. Són uns temes que per nosaltres, a part de que són dades especialment sensibles en molts dels casos, són àrees especialment sensibles, pràcticament les que es tracten sempre, però que nosaltres ja hem prioritzat des de fa temps. Vull destacar que en l'àmbit educatiu, que tots vosaltres sabeu, continuarem impulsant el pla de menors que ja venim realitzant des de fa molt temps, tant respecte al projecte Créixer i conviure en un món digital, que vam començar en l'any 2013, com en altres iniciatives que hem parlat amb el Departament d'Educació, dirigides, per exemple, a fer cursos de formadors, de formació de formadors, i posar a la seva disposició unes eines per tal que siguin ells precisament els formadors els qui ens imparteixin els mòduls formatius de protecció de dades en els alumnes dels centres educatius de Catalunya. I també vull destacar, i aquesta és la més important i la quina ens fa que estem avui aquí amb aquesta inauguració, és la línia de formació estratègica que programem conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I en aquest punt, per descomptat, director, vull donar les gràcies especialment per la vostra immillorable disposició i per la vostra col·laboració que ens és tan necessària en aquest moment. Gràcies precisament a aquesta col·laboració i suport podem arribar a formar a totes les administracions i institucions públiques catalanes. Aquestes activitats les tenim dissenyades atenent a les funcions, com us he dit, i responsabilitats dels diferents col·lectius a formar. I així, els directius i comandaments intermedis que abans us dèiem, els volem donar a conèixer els aspectes claus del nou reglament i els principals canvis que introdueix, precisament conscienciant-los de les obligacions que han de complir d'acord amb aquest nou marc normatiu i amb el principi de la comptabilitat, especialment. Després també tenim una línia, els responsables tècnics de protecció de dades dels organismes, que rebran precisament una formació especialitzada d'acord amb les característiques del lloc de treball, atenent a les funcions que tenen assignada dintre de les seves organitzacions. Les accions formatives aniran dirigides especialment, us ho podeu imaginar, primer, aquells responsables de gestió de la informació, que encara que no venen específicament detallats en el reglament, és una àrea molt important. Per descomptat, els delegats de protecció de dades, que tots tenim en el cap en aquest moment, i també aquells usuaris que tinguin accés a les dades personals. Bé, jo crec que amb això ja he remarcat el que són, per una banda, els grans canvis en el reglament d'una manera molt, molt concreta i, per una altra banda, el que són els nostres objectius en el pla de formació. Tots vosaltres veieu que és un pla realment molt ambiciós i que suposa un enorme esforç i, per tant, per això hem reclamat i tenim l'ajuda de l'Escola d'Administració Pública. Nosaltres ens seria impossible tindre aquest abast
aquesta distribució tan senzilla per poder arribar a tothom. Però, sincerament, creiem que, per una banda, el reglament i l'obligació de garantir el dret a la protecció de dades, però també poder garantir el conjunt de drets i llibertats de les persones que poden veure vulnerats precisament els seus drets, aquests drets i llibertats, per un incorrecte ús de les dades personals, fa que sigui imprescindible i que tinguem aquesta ambició i aquesta necessitat. De fet, estic segura que tots vosaltres, no, només us tinc que anomenar Facebook o Cambridge Analytica per entendre d'una forma molt clara de lo que jo estic parlant en aquest moment i que en sou conscients d'aquesta necessitat. Heu de pensar que tots i cadascú de nosaltres, dels quins estem aquí i amb les nostres organitzacions, estem involucrats amb la garantia dels drets i llibertats de les persones de Catalunya. Això és així, és un repte important. I per tant, la formació i el coneixement és el primer pas que és imprescindible per assolir d'una manera efectiva, per poder assolir d'una manera efectiva aquest objectiu. I heu de pensar també que el 25 de maig, que fa 2 anys que estem fent el compte enrere, no acaba res, sinó que comença precisament, i això ho dic d'una forma molt convençuda i ho he repetit moltes vegades, el gran repte per protegir els drets i llibertats de les persones a partir del compromís amb la privacitat i l'aplicació precisament d'aquest conjunt de mesures que estan establertes en el nou Reglament General de Protecció de Dades. Per tant, vull encoratjar-vos a tots vosaltres a assumir aquest repte i estic convençuda que entre tots podem assolir-los. I per tant, amb aquest objectiu, vull donar per inaugurada aquesta jornada i moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Bé, ara està programat, no? Sí, si algú vol fer-te alguna pregunta... Si algú vol fer una pregunta i si no, doncs el director donarà pas. No, donaré pas al senyor Carles San José, el cap de l'àrea d'inspecció de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Vaja, si hi ha algú que abans vulgui fer alguna pregunta, doncs, i si no, passarem a aquesta segona part. No hi ha preguntes? Molt bé. Molt bé, doncs farem això.